Presentem Lluc, una novel·la breu de Tomàs Llopis, publicada per Editorial 3 i 4. Tomàs, benvingut. Moltes gràcies. Presenta'ns Lluc, un gos. Bé, Lluc és un gos real. És un gos real que va viure una història... Aquesta història és absolutament real, però a mi se m'ha avançat en el sentit que jo hauria volgut escriure la història de Lluc i va ser Lluc qui em va anar dictant les seues memòries des del seu punt de vista personal. I jo crec que bàsicament l'interès del llibre és l'estranyament, és a dir, els valors humans capgirats o vistos des de la perspectiva d'algú que pot veure'ls críticament i un poc també sorprenent-se de com vivim. Parlar des de la perspectiva d'un gos et permet dir les coses que d'una altra manera no es dirien? No, les podríem dir igual, però és un joc com a mínim divertit. És un joc divertit que al mateix temps lliga amb lectures meues, lectures personals. Hi ha, per exemple, en el llibre homenatges a alguns altres llibres. Per exemple, a Paraules d'Opotón el Vell, que és una novel·la que jo m'estime molt, on els asteques descobreixen Galícia. I clar, aquell món de Galícia, el món judeocristià, europeu, hispànic, vist per uns asteques, pren una dimensió totalment diferent i ja allò que és positiu o allò que són els valors que sustenten la societat és posat en qüestió per algú que no té per què obeir aquells valors. Un poc és això, no? El Lluc, per exemple, el dia que descobreix el vàter, diu, home, si a mi m'han d'obligar a fer això, així, d'esta manera, jo no puc. Perquè, clar, és que, escolta, els humans s'esborren a si mateixos perquè, clar, els gossos sí que marquem el terreny per assegurar-la, però estos no, estos damunt tiren aigua, és que això no té sentit. La raó de la no raó. Clar, és això, no? I un poc aquest joc és el que em permetia escriure el Lluc així. Que, per altra banda, el procés d'escriptura va ser molt fàcil per a mi. No vaig tindre... No vaig haver de fer grans reflexions, em vaig ir com d'una tirada. Ràpidament vaig veure com havia de funcionar. Tenia referents perquè el món dels grans, el món dels humans, vist per als animals, és un recurs que s'ha utilitzat molt al llarg de la literatura, des de Cervantes, Thomas Mann, el famós Troilo. Sí. I a l'àmbit de la literatura catalana? No és tan habitual. No recordo, o com a mínim jo no tinc constància. Ara tenim Lluc, Ara tenim Lluc, sí. No ho sé, tampoc no es tractava de cap objectiu de res. Sobretot jo volia fer un homenatge a Lluc. La vida, les vivències que tens amb un gos, la comunicació tan profunda a voltes que s'estableix entre una persona i un gos, quan eres capaç d'observar-lo, d'intentar desxifrar el seu llenguatge, la seva lògica, els seus valors, que clar, evidentment també en té, i quan aprens un poc d'ells, no ho sé, els teus estats anímics, els que siguen, no? Ell els comparteix amb tu i sap estar a l'altura dels teus estats anímics. Clar, tot això és tan bonic que no sé, jo crec que es mereixia fer-li un homenatge. 3 i 4 recupera Lluc, perquè Lluc, cronològicament, dins de la teua producció, va ser escrita fa uns anys. Sí, va ser anterior. Recupera perquè sí que hi havia una edició anterior que no va arribar pràcticament ni a distribuir-se, és a dir, que és nou, però al mateix temps és veritat que ha tingut l'amabilitat 3 i 4 de recuperar un text que no estava ara mateix al mercat, ni era trobable, ni res. Hi ha novetats d'esta nova edició? És una edició revisada, evidentment. Sí. A veure, no, l'edició del text és el mateix. Novetats, l'única novetat que hi ha és un sonet al final, perquè aquella edició anterior s'havia encarat molt de cara a la literatura infantil. Ara pot ser literatura infantil, poden llegir-ho xiquets menuts, però poden llegir-ho adults. Jo crec que sempre havien de poder llegir-ho persones adultes perquè el text va més enllà del que són les literatures infantils ad hoc. Jo crec que una literatura infantil és aquella que un adult pot llegir sense que li caigui de les mans, i això és la pretensió. I quant a novetats, sí que és veritat que hi ha una novetat. Jo al final del llibre he posat un sonet que vaig escriure i que sí que és absolutament adult. Això sí. Sí, no va ser. Has parlat de literatura infantil perquè sí que és cert que estos dies, al llarg de la Fira del Llibre, has realitzat una sèrie de tallers amb xiquets. Com ha anat l'experiència? És molt bonica.
A veure, es tracta de jugar amb els xiquets, i això ho farem allà on ens demanen, es tracta de posar els xiquets davant la situació de dir mireu el món des del punt de vista de la vostra mascota. Com creieu que us veu? I anem donant uns textos model, no? Textos model extrets del llibre, no? Home, és que els amos, Lluc diu els amos fan coses molt estranyes, caminen amb dos potes i no van mai amb el musell en terra i per tant no poden saber qui ha passat i qui no ha passat, no? Clar, des de la lògica del gos, el món és així. Des de la lògica del xiquet estem demanant-li que faci l'esforç de posar-se en la pell d'algú que veu el món d'una altra manera. I a partir d'això, i graduant-ho d'acord amb les edats que tinguem, d'acord amb això, anem donant-li pautes perquè vagin construint un relat des del punt de vista estrany de l'altre. Què estàs preparant en aquests moments? Ara mateix Estic amb Lluc. No, tampoc no és això i tampoc no mentiré. Estic a punt de jubilar-me de la feina docent. És una etapa que crec necessari acabar. I després començaré a estudiar uns quants dossiers per a veure amb quin em quede i escric una altra novel·la. Això és el projecte. Però hi ha una història. Els personatges ja han arribat a ta casa o encara no? No, els personatges no. Ha arribat el dossier. No, t'ho dic de veres. O sigui, probablement serà una novel·la de tema històric, o sigui, d'una altra època, però a pesar que tenim els dossiers, uns quants dossiers i uns quants personatges reals, no tenim una novel·la. Tenim història. I la novel·la és ficció, i això no ho tinc. Això no ho tinc. Em prenc el temps necessari, vull fer-ho amb calma i paciència, i és això, el temps necessari per a poder fer-ho. I ho faré en el moment que estigui lliure de notes, d'avaluacions, de claustres i de coses d'estes, que és una etapa que s'ha de tancar i vull tancar-la amablement. Amablement, pronte, es tancarà pronte, i amablement i gaudint també de la feina que he fet durant més de 30 anys. Molt bé. Mentre arribi aquest moment, Lluc, editorial 3 i 4, Tomàs Llopis, un plaer. Moltes gràcies, igualment.